anem al Baix Montseny. Ens agrada gaudir d'estones agradables visitant paratges inigualables, gaudint d'un repòs rural en una masia al bell mig de la serralada del Montnegre Corredor, fent excursions a peu o en bicicleta per descobrir l'encant i la bellesa del Parc Natural del Montseny, declarat reserva de la biosfera per la UNESCO. Pantans i aiguamolls amb una gran biodiversitat que permeten observar múltiples espècies de flora i fauna de ben a prop. Arbres centenaris com el castanyer gros de Can Cuc, declarat arbre monumental que té gairebé 12 metres de perímetre. Patrimoni amb encant. Respirar aire pur. El Baix Montseny ens convida a descobrir poblacions singulars o castells majestuosos. El castell de Montsoriu, el castell gòtic de Catalunya, la Torrassa del Moro amb el seu espectacular mirador a la part alta de la torre des d'on podem contemplar vistes impressionants. La Torre Roja i la Catedral del Vallès, que s'ha guanyat aquest nom per la seva importància arquitectònica, religiosa, històrica i simbòlica. O l'extraordinària façana de l'església de Sant Martí, amb els esgrafiats més importants del barroc català, tant per la gran superfície que ocupen com pel seu bon estat de conservació. Poblacions que ens transmeten benestar. També podem conèixer les tradicions més atractives que perduren en el temps, com les catifes de flors naturals de Corpus, les enramades, que van ser declarades festes tradicionals d'interès nacional l'any 1999, el Ball de Gitanes, que se celebra a diverses poblacions del Baix Montseny amb l'arribada del Carnaval, visitar la Fira Medieval i els seus espectacles amb el record de què va ser aquella època, els mercats setmanals amb productes de quilòmetre zero, fer compres al comerç local i tastar la millor cuina autòctona i de temporada de la mà de xefs amb estrella. L'aventura també té el seu espai al Baix Montseny, fent que gaudim amb els amics o la parella, descarregant adrenalina mentre gaudim d'experiències actives o pedalant entre la natura amb el cant dels ocells envoltant-nos. Activitats pensades per a tots els gustos i edats. Visitant el Museu de la Gavella, que recull els testimonis materials de les comunitats que han poblat el massís al llarg de la seva història, una àmplia oferta cultural tot l'any i un espectacle entranyable com el Circ Cric, que ens transporta, al cor del Montseny, a un món fantàstic i d'infantesa amb la millor companyia. La companyia d'en Tortell Poltrona. Baix Montseny. Bons moments.